pas més que avui donem al voltant de l'iniciativa del vot electrònic, i veient que segurament en el club hi ha potser encara dubtes al voltant d'alguns temes relacionats amb el vot electrònic, el que hem pensat és que ens agradaria que aquest tema es pogués parlar a la propera assemblea de compromissaris del 6 d'octubre, i com que els estatuts ens permeten incloure qualsevol soci que vulgui incloure un punt en l'ordre del dia, hem estudiat quins són els requisits per fer possible això, per poder incloure un punt a l'ordre del dia, i aquest matí hem fet el primer pas, hem anat al club, hem entregat aquest dossier que em sembla que s'entregarà a cadascun de vosaltres perquè en tingueu referència. El dossier consta d'una carta meva al president Bartomeu explicant què és el que estem intentant fer i el per què. El dossier també inclou la reforma estatutària que, com explicaré ara, seria necessària fer per poder impulsar el tema del vot electrònic en el Barça, i després hi ha una memòria justificativa tant des d'un punt de vista legal com tècnic, que és el que s'ha de posar en mans del soci 20 dies abans de l'assemblea, perquè en el cas que després tinguem els suports necessaris perquè això s'inclogui en el punt de l'agenda, doncs els socis compromissaris hagin pogut tenir accés a la informació. I segurament també la necessitat de fer ús del vot electrònic com un mètode alternatiu i complementari al vot presencial en eleccions a la presidència, però també com una eina que es pot fer servir per involucrar el soci molt més a la vida social del club. A través dels canals de Sí al Futur, a la nostra web s'explicarà de forma detallada quin és el tipus de formulari que s'ha d'omplir i què és el que és necessari fer, perquè encara avui també per recollir signatures els processos són una mica gairebé com, per posar-ho complicat, per no dir-ho d'una altra manera. He parlat amb expresidents, excandidats que estan d'acord que això només millora la institució, i per tant esperem que el soci ho recolzi. Aquell soci, aquella sòcia que en tingui dubtes, perquè hi ha gent de diferents tipus de generacions, hi ha gent més gran que per molt que li expliquem això i per molt que li diguem, escolta'm, jo si no ho toco no m'ho crec. Escolta'm, vagi a l'estadi, voti a l'estadi, voti com ha votat sempre, si això no és cap problema. Aquí estem donant alternatives complementàries perquè les decisions més transcendentals que s'han de prendre a la institució no estiguin subjectes als moviments de vot captiu, d'influir, de fer-ho anar d'alguna manera. No fa falta que ens explayem, però tothom sap que hi ha moltes tesis en aquest sentit i que el Barça, que és la institució que sempre ha anat amb la bandera de la democràcia per davant, que no siguem pioners en un tema com aquest quan la tecnologia t'ho permet, i fins ara la llei encara no ens ho permet, per tant ens estem acostant en un moment en el que les dues barreres principals estarien superades. Penso que, i més quan tothom, inclòs el president actual, n'ha fet bandera.